Com ha comentat el Joan, jo sóc treballo aquí al centre, sóc responsable de l'àrea de recerca social i criminològica i en els dos o tres últims anys hem fet dues recerques, una sobre la llibertat condicional i l'actualització de la taxa de reincidència, de les quals els presentaré alguns resultats que penso que poden ser interessants per complir una mica l'encàrrec que m'havia fet el Joan, que era una mica parlar d'aquests encaixos i tensions que pot haver-hi entre el Codi Penal Nou, que és d'aplicació, i el dret penitenciari i la forma en què nosaltres intentem implementar això en l'execució penal. Per fer-ho, el que he fet és intentar ser ràpid amb plantejament de punts febles i punts forts. Ho he fet amb la tècnica DAFO i els hi parlaré d'aquestes quatre coses, no? Fortaleses, debilitats, oportunitats i amenaces. Comencem, diguem, per lo pitjor, per intentar acabar en positiu. El que serien les amenaces serien els factors externs que d'alguna manera són negatius. Ens deia Nelson Mandela, parafrasejant a Dostoyevsky, que el grau de civilització d'una societat es mesura per com es tracta els seus presos. Una frase que sí que és seva ja és de dir que una nació no s'ha de jutjar per com tracta a les persones que tenen més recursos, sinó com tracta a les persones que en tenen menys o no en tenen gens. Això, en una societat que es basava bàsicament en l'apartheid, tenia molta rellevància, perquè a nosaltres ens detectava que era una societat que apartava a un grup important de persones. Jo els hi parlaré durant 10 minuts d'aquest efecte sociològic que una mica s'ha detectat, la dualitat entre les tensions socials d'una societat integrada i una societat separada. I vull fer esment perquè penso que el Codi Penal té molt d'aquesta dualitat i vostès, com a juristes, hauran de prendre posició en aquest terme. Si estem treballant en una societat integrada, tenim unes persones que es queden momentàniament fora i, per tant, el que haurem de fer és reinsertar-les, és a dir, donar-li les eines perquè tornin a funcionar. Tot això no ens sembla... És un discurs que el tenim molt integrat i, per tant, no ens sembla que estiguem dient res. Però al costat d'aquest model hi ha el model de la societat separada, que el que pretén és la incapacitació. La incapacitació és no necessitem aquestes persones i, per tant, el que hem de fer és evitar que ens facin mal. I, per tant, nosaltres tindrem la nostra vida, ells tindran la seva, i en aquest sentit els projectes no conflueixen. Són dues maneres filosòfiques d'entendre el plantejament de tot això plegat. Bowman, un reputat sociòleg, parlava, i vostès ho coneixeran, de modernitat líquida. La modernitat líquida, que li agrada tant ell comentar, l'oposava a el que era abans la modernitat sòlida. Un bloc de gel enorme, molt gran, en el qual, si tu el tocaves, et quedaves una mica enganxat, que era l'Estat. I davant de les incerteses, quan es produïen canvis, el que feia l'Estat era assumir com a garantia i la comunitat com a referent quines eren les situacions que havien de fer per afrontar aquells nous reptes, per afrontar aquelles incerteses. El que ha passat actualment, que com que aquest bloc de gel es desfà massa ràpidament, totes les accions que emprenem, totes les estratègies que utilitzem, no tenen gaire temps per poder veure si ens funcionen o no. I hem passat a el que ell comenta, la modernitat líquida, liderada pel liberalisme i l'individualisme, que ha creat dos classes de ciutadans molt evidenciades. Un nivell superior de persones que estan connectades globalment, que tenen les seves preocupacions al ciberespai, que viuen en un espai però no el defensen, i al front la resta de gent que viu en comunitats locals fragmentades amb deteriorat de costums i que normalment no tenen per què ser una sola comunitat. Les persones del nivell superior el que demanen és el que ell diu, tenen el por líquid. I la por líquida, és a dir, aquí hi ha una sèrie d'incerteses que estem convivint amb una sèrie de persones que ens porten un seguit de problemes i jo no vull viure amb aquesta incertesa. Jo vull la seguretat plena. Diu Bowman que aquestes persones volen viure sense amenaces, sense inseguretats, lliures de por, i quan això no es compleix es provoca una frustració i una demanda als partits polítics perquè es garanteixi la seguretat complerta. Aquesta seguretat complerta fa que ja no es plantegi tant
el refer, el recuperar aquestes persones per la societat, sinó que introdueix un nou concepte que és el underclass, que seria les classes fora del sistema. Si teníem fins ara unes persones que havien comès delictes i estaven fora del sistema i després es reintegraven, ara no només tenim aquestes persones, sinó que tenim tot un seguit d'altres que ell anomena desclassats i que estan aquí i que d'alguna manera ara ja no és necessari reintegrar-les, es diu, perquè no convé, no, la societat no té aquesta demanda, podem trobar mà d'obra en altres espais i, per tant, no és tan necessària en aquest concepte la reinserció. La societat no els necessita i millor si desapareixessin del mapa, però si no, els tenim aquí posats. L'arquitectura és un dels elements més clars en els que aquesta idea sociològica que diu Bauman es reflecteix, i els he posat aquesta fotografia perquè em semblava molt significativa, que seria un barri de São Paulo, en el que vostès veuen aquí doncs el barri ric, que cada apartament té la seva piscina privada, integrada, en els seus camps d'esport i aquestes situacions, i aquí tenim les faveles al costat, absolutament separat, tot i que convisquin. No? Una altra imatge seria la de Caracas, a Venezuela, en la que és una carretera la que ens separa el barri ric del barri pobre. Aquesta separació quasi física que dona la realitat. N'hi ha més exemples. Això s'ha popularitzat molt, els espais prohibits. Aquests són bancs que s'han popularitzat a Los Angeles per evitar són anti-sense sostre. És a dir, són rodons que permeten descansar però no permeten estirar-se, en la qual cosa aconseguim que els sense sostre no els utilitzin com a lloc per dormir. O ficar aquestes menes de pues, no sé si es veu massa bé, en les quals doncs, aquí impedeix que la persona doncs, fiqui el sac de dormir. Però a més hi ha altres elements, aixecar els parterres perquè no es puguin trepitjar, aquí no es veu massa bé, però això té molta inclinació per evitar que la gent rellisqui perquè no es trepitgi. Aquest és el pont sobre el riu Missouri, al comtat de Sant Lluís, i l'han dissenyat específicament per ser antisuïcidis. És a dir, impedeix que passi la gent caminant perquè la gent es tirava. La manera d'evitar que es tirin és fiquem-ho tan difícil que la gent no pugui saltar. Doncs aquest ha estat doncs, un gran invent i l'han ficat com una matèria d'urbanisme. Bueno, aquí hi ha els pilons perquè no posin els cotxes, etcètera. L'urbanisme ens dona uns exemples interessants. Aquests desclassats dels que jo parlava fa uns minuts, amb els que no cal conviure, ho trobem amb exemples en societats religioses, culturals, polítiques, immigració econòmica, i sempre es deriva cap a la part delinqüencial. Aquest és el senyor Donald Trump fent un dels seus mítings i vol ser candidat republicà a les eleccions americanes, i el que està fent ara és dir, hem de construir un mur, i evidentment la solució passa per evitar que els mexicans puguin venir aquí perquè relacionem el tema de drogues, de la delinqüència i evidentment la violació, que sempre s'ha de ficar aquest tema perquè això genera vots. Un altre sociòleg que els volia comentar, Ulrich Beck, ell parla de la significació del risc. Diu, és extraordinari que parlem tant dels perills en uns moments que tenim una societat absolutament, és la societat més segura que ha vingut mai en tots els anys de tota la civilització. Tothom ho reconeix quan es fica a parlar de violència. Quan parlem de violència sempre veiem com abans la violència era molt més efectiva, s'actuava molt més. Tot i així, aquesta escenificació del risc que ell comenta, dius, nosaltres tenim a l'imaginari que poden passar coses com va poder ser en un moment determinat uns terroristes amb passaport britànic que amb un avió van intentar fer-lo esclatar, no ho van aconseguir, perquè aquesta possibilitat de que això pogués passar fes que a partir del 6 de l'11 de 2006 s'establís una normativa europea que limitava estrictament l'ús de líquids als avions i que tinguessin que fer tot un seguit d'actuacions que fa que a partir d'aquell moment doncs, una sèrie de llibertats que tenien fins aquell moment se'ns coaccionin i ningú protesti perquè pensen que això és una mica amb aquesta idea d'anticipar globalitzadament una cosa que és molt important, que és la seguretat. La volem i com que volem seguretat hem de tirar endavant. Bé, amb això què passa? Tornant a la gràfica que els deia. Ara me'n vaig a la part del Codi Penal. Clar, si nosaltres pensem en aquesta dualitat que ara els hi passava, ens trobem tot un seguit de plantejaments que
utilitzaré aquests dos autors per comentar aquesta incapacitació com es dona. Ells parlen de quatre elements, quatre d'això que segurament ja coneixen: la seguretat ciutadana com a valor suprem, el populisme criminal, la vulgarització de la criminalitat i el paper, en el meu entendre, equivocat que se li vol donar a les víctimes en aquest entorn. El primer, la seguretat ciutadana. Ara es desconfia molt dels poders públics que puguin proveir aquesta seguretat. Ha desaparegut el sentiment de comprensió cap al delinqüent si això implica que jo em puc sentir insegur. No li doneu permisos si això implica que aquest senyor pot venir al meu barri. M'estimo més que compleixi la pena sencera i no vull tenir aquesta situació. No, però és que si aquesta persona no comença a sortir, no convé. No és tan important que un programa funcioni, no ens demanen que demostrem que la taxa de reincidència ha baixat, com la imatge. La imatge de tenir la castració química al cap de dir, doncs això funciona, i després tu els raones i dius que la castració no funciona, però no, és la imatge el que val. I és molt poderós els missatges que es donen a nivell de premsa, que treballa molt amb aquesta idea. Els he posat un exemple del Mundo, quan el cas de la Mariluz Cortés diu, no sé si ho veurà massa bé, l'assassinato, cada vegada que cliques aquí et surt un vincle i per tant comences a veure moltes coses escatològiques, genera una alarma social, el presunto asesino es un pederasta, tremendos errores judiciales, un sistema, en el cas de Mariluz puso al descubierto las deficiencias de un sistema judicial lento y obsoleto, una mica amb aquesta idea de que no fem el penes, escolta, això no funciona, tirem endavant. Clar, això els polítics se n'han donat compte que això dona vots. I aquí, a veure si tenim sort, ja ho han utilitzat molt. Molt sovint. Cas Marta del Castillo, muntem una visita al seu domicili i ens presentem allà per donar-los el consol. Evidentment, amb totes les càmeres posades, i escenifiquem aquests senyors que estan encara amb el postestrès de la situació que ara estan vivint, i estem allà 10 minuts amb totes les càmeres explicant tota aquesta situació. No se sentirà ara el comentari, però veieu aquí el muntatge que han fet en tota la història. Rajoy, cadena perpètua. Aquesta és la senyora que diu Rajoy, cadena perpètua, que és amiga de l'Arenas i aquesta historicitat. Vull dir, no és una situació espontània, realment creada aquesta situació. Però això genera, d'alguna manera, una visió del plantejament. A veure si me'n surto. De moment sí. Clar, quan aquest senyor fa de la seva lluita l'intentar aconseguir que es modifiqui la llei penal i recull firmes per aquesta situació, doncs, evidentment, el plantejament és una proposta del Partit Popular que s'ha d'endurir el Codi Penal. Des del meu punt de vista, la introducció de la cadena perpètua, això que li diem amb aquest eufemisme, es deu molt, molt, molt en part a situacions en les que gent com aquesta ha fet aquest tipus de pressió. Tot i així, el senyor Antonio del Castillo, que és aquest senyor, es va enfrontar amb l'anterior ministre de Justícia, el Gallardón, perquè el Gallardón va comentar que només s'aplicaria aquesta mesura a terroristes. I ell li deia que cumplan con su programa electoral. Antonio del Castillo ha indicado que tiene previsto entregar a Gallardón un dossier de más de 100 páginas con distintas propuestas para reformar el Código Penal, y en las que se aborda la prisión permanente revisable y la necesaria modificación de ley del menor, perquè com que també està implicat un noi que era menor d'edat amb la mort de la seva filla, també creu que el Codi Penal del menor s'ha de modificar. No hablamos de dinero, sino de reformar el Código Penal que cumpla en su palabra y con lo que habían prometido. Clar, aquesta pressió fa que es plantegi, doncs, anem a fer el canvi. El paper de les víctimes. El paper de les víctimes ha passat, diuen els autors que els comentava, de no atendre-les, de no escoltar-les, a guiar la política criminal. Una mica el que ha fet és que qualsevol benefici penitenciari que vulgueu donar sigui viscut per la víctima com un greuge contra la seva persona.
El segon exemple que els hi volia posar, aquest aquí. Clica. I obre aquí. Vamos a colaborar como asesor del partido y bueno, vamos a estar como independiente. El padre de Mariluz, Juan José Cortés, asesorará al PP en temas de justicia y colaborará con ellos en la reforma del Código Penal. Cortés abandonó la militancia en el PSOE el mes pasado porque dijo sentirse desamparado en la lucha que ha mantenido para conseguir el endurecimiento de las penas y el cumplimiento íntegro de las condenas. Bé, amb aquesta pressió és molt difícil que puguem parlar de números i que puguem parlar de situacions. Estem parlant clarament d'incapacitació. A finals del mes d'octubre entrarà en vigor l'Estatut de la Víctima i té un article, el 13, que segurament parlarà vostès al llarg del matí, en què parla de la participació de la víctima en l'execució. Entre les coses que planteja és que si la persona ho demana al començament, té dret a saber qualsevol eventualitat de l'execució de la pena. És a dir, si ella ho demana prèviament, se li haurà de consultar qualsevol benefici penitenciari que se li pugui donar a aquella persona, des del tercer grau, la llibertat condicional, les sortides, etcètera, etcètera. I també parla que es poden establir unes regles de conducta, la víctima pot oposar-se al secretari judicial, si no li sembla bé les condicions que s'hi han posat, perquè se n'imposin més. He fet una aproximació de les persones que entren a la presó cada mes, són unes 155 persones que entren a les presons catalanes condemnades a complir condemna, i d'aquestes, amb el que diu l'article 13.1.1a, dels quins serien les condicions, aproximadament són unes 66. De manera que al cap de l'any, unes 800 persones, 800 interns, potencialment compleixen les condicions perquè se'ls apliqui a partir d'ara aquesta condició que una víctima tingui o no tingui. No sabem el que faran les víctimes en aquesta situació, però ara imagineu una persona que està patint tot un procés en què està intentant oblidar tota aquesta situació i que se li presenti una carta, perquè estan parlant d'una carta, estan parlant d'un e-mail, estan parlant d'aquesta història, escolta, que aquest senyor començarà a tenir permisos perquè ho estan demanant a la presó. Vull dir, amb ella no li farà cap favor, però tampoc el vostre procés de treball amb aquella persona, perquè mai podreu saber si allò pot tirar endavant sempre quan primer s'ha de consultar aquestes persones. Jo crec que clarament s'ha donat un paper de venjança que s'ha volgut satisfer un instint primari. Aquí no té res a veure amb el plantejament de la situació en la de dir això funciona o això no funciona. L'última, vulgarització de la criminalitat. Hem redescobert la presó. La presó ara es treballa per eslògans i un dels que se sent és la presó funciona, presons sense luxes, condemnes adultes per a delictes adults. Els americans utilitzen aquella de 3 strikes i estàs fora, 3 golpes, en el sentit del béisbol, i et fas cadena perpètua. Aquí la que ha triomfat és tolerància zero. Aquest eslògan és tremendo, al meu entendre. Per què? Perquè genera una frustració molt alta. El que estem dient a la gent és, si tu no canvies la teva actitud, te n'aniràs a la presó i et quedaràs allà molt de temps. I això pensem que funciona. I ho estem veient que davant del comentari de violència de gènere, de violència masclista, això seria economia submergida, maltractament infantil, delictes de trànsit, en fi, totes, no estem notant un descens elevat del nombre de delictes que es cometen perquè aquestes persones vagin. I genera la frustració perquè pensem que qualsevol situació en què una persona acabi morta per la seva parella, doncs això ha sigut un fracàs del sistema perquè no, el que hem de fer és tornar-la a endurir. El que hem de plantejar és que és molt difícil aconseguir el risc zero i que puguem arribar a aquest tope. Per tant, aquests missatges s'haurien de molt de cuidar per evitar aquest tipus de missatges que estem transmetent. Santiago Redondo i Mercedes García Arán comentaven que fer més demandes de control de la delinqüència acaba fent un augment de les sancions que no necessàriament van lligades a un descens dels delictes. 3 exemples internacionals, els que m'han sentit en alguna xerrada del PIT als seus centres ja els he explicat aquesta situació. Però els hi volia posar perquè em penso que és molt interessant. Aquesta seria Finlàndia l'any 80 i comparem fins a 2005. La seva evolució des del 1980 és que la taxa d'encarcerament ells la vam fer baixar quasi al 50%.
i els hi va augmentar la taxa d'encarcerament, perdó, la taxa criminal, quasi un 200%, després van estabilitzar. És a dir, davant d'un augment de delictes, ells van baixar el nombre de penes que s'aplicaven de presó. Aquest és un model que perdura. Aquest és el model de Canadà. Canadà el que ha fet és, quan la taxa de criminalitat els ha anat pujant, ells han intentat equilibrar de manera que la resposta sempre fos equilibrada. Tenen molts estudis i intenten fer que això vagi. Mirin als Estats Units. Als Estats Units sí que han aconseguit baixar un percentatge de la taxa de criminalitat, però a costa de què? A costa d'un augment desproporcionat de persones que estan a la presó. Això que els ha portat? A el que es parla la bombolla penitenciària. La bombolla penitenciària és que tenen tantes presons que se'ls ha disparat molt el dèficit. Jerry Brown, que és el governador de Califòrnia, ha estat reelegit per quarta vegada gràcies a que va dir: no tornarem a invertir més diners en presos i el que farem serà no dedicar diners als contribuents. I es va inventar aquesta mena de camilles en les que la guixeta aquí i els llits, doncs podem aprofitar el gimnàs per ficar unes 300 persones aquí dintre. Clar, quan això s'ha socialitzat a totes les presons, què els ha passat? Que ha arribat un moment que 30.000 interns se'ls han posat en vaga de fam i el Tribunal Suprem dels Estats Units ha hagut de prendre cartes en l'assumpte. Quines cartes ha pres? De dir-los, escolta, això no pot estar així, del 150 heu de baixar el 130% de persones ingressades, quin és el que heu de fer? Doncs treure 10.000 presos immediatament de la presó. No s'ho van creure en un principi que això tirés endavant, que els hi farien fer, però finalment, abans del 2013, tenien que treure aquestes persones. Com ho van solucionar? Doncs el Jerry Brown va demanar ajuda a Obama i Obama es va treure del calaix una llei que s'havia aprovat amb el Bush, que és la llei de la segona oportunitat. Què diu la llei de la segona oportunitat? Els estudiosos americans criminòlegs ja havien detectat el 2001 l'increment d'aquesta bombolla penitenciària i havien avisat que per dades això seria insostenible. Però com que tothom anem a aquest populisme punitiu, no es podia acceptar que canviéssim la història i ens ho van guardar, tot que li van aprovar. Ara l'han recuperat i ara estan invertint una milionada en programes d'atenció a la comunitat. I el que s'ha venut a la gent és que això s'ha fet una mica amb els joves. S'ha començat pels joves, que no és veritat, dels 10.000 presos que tenien que sortir, 5.000 van ser de les presons de juvenils, una mica treballant en aquesta situació. Per què els hi poso aquest exemple? Perquè d'alguna manera Antonio Andrés Puyo ens deia: aquesta realitat s'està replicant i repetint aquí a Europa. Hi ha uns quants països que estem en aquest procés, en aquest augment descarat, va cap amunt i això no ens ajuda. Clar, jo amb això sóc molt pessimista i acabo aquí la part de les amenaces, en que aquí a Espanya això ho puguem assumir tal com estem ara. Per què? Perquè és una societat immadura que ha treballat molt amb la por i no vol assumir aquest risc. O fem una campanya molt... algú se la juga políticament i fa una campanya molt diferent, o això és molt, molt, molt difícil de revertir-ho fins que no passi alguna cosa d'aquestes i tinguin que fer lleis d'amnistia com han fet Estats Units o Itàlia. Parlem de les debilitats. Les debilitats serien els elements negatius però interns. A nivell del que tenim aquí els centres penitenciaris a Catalunya, aquest gràfic l'únic que els vull destacar és el següent, que quan augmentem l'aplicació del tercer grau disminueix la de la libertat condicional i que quan aconseguim augmentar la de la libertat condicional disminueix la de tercer grau. És a dir, ens fem trampes al solitari. Les persones que estan a medi obert, l'únic que fem és o les posem a llibertat condicional o les tenim en tercer grau, però no passem mai d'uns percentatges que implica que els de segon grau no acaben d'arribar mai o no acabem de trobar la manera de solucionar-ho. A vostès els hi vaig passar en enquestes que vam fer quan fèiem la presentació del PIT sobre la llibertat condicional, els hi vaig passar un seguit de preguntes que vostès ens contestaven i aquí els he posat molt ràpidament alguns resultats molt breus, que és una mica complexa la diapositiva, ho entenc, però els hi preguntàvem respecte a la llibertat condicional. Una de les propostes que havíem vist és que el tractament específic de Zach David Bido, dèiem, escolta, podria ser transversal al llarg del compliment de tota la condemna en lloc de fer-ho quan estan tancats i així podrien començar a sortir abans. I vostès estaven, poso dos centres, molt d'acord, un centre estava al 56% i un altre al 82%.
Quan això els preguntàvem si ho veiem viable al seu centre, veuen que disminueix significativament. Primera conclusió, hi ha un acord personal, hi ha una insatisfacció de la possible aplicació al seu centre. Però després l'altre que els vull fer veure és que hi ha uns percentatges molt diferents. Quan els dèiem que la solució amb els estrangers irregulars, que no podran regularitzar la seva situació, però sí que tenen arrelament a Catalunya, és donar permisos, això era una proposta que nosaltres els fem. Vostès ho veien viable? Doncs mirin, un centre deia el 73, un altre deia el 100. El problema és que la viabilitat del seu centre ho veiem molt complicat. És a dir, hi ha molta dispersió en els resultats que hem vist entre el que pensen vostès com a col·lectiu, quan els juntem, com a professionals de l'equip de tractament, i hi ha molta diferència també intercentres. Hi ha molta feina per fer aquí, per això els hi posava en les debilitats. Però anem a les fortaleses. Les fortaleses és que si treballéssim amb aquesta línia de societat, va just, no? 5 minuts. Som una societat madura. Podríem tenir una confiança condicionada a partir de la gestió del risc a que aquestes persones poguessin sortir. El nostre model diu en el preàmbul que l'aposta ha de ser rehabilitadora i que s'ha de potenciar la llibertat condicional. Tenim tot un seguit de programes i aquests programes funcionen. Els números es diuen que sí. A nivell de Madrid és molt difícil que ens facin cas d'aquests resultats, però és molt estrany que es canviï la llei i es fiqui més dura la llibertat condicional quan resulta que en l'últim estudi tenim la taxa de reincidència penitenciària més baixa des que estem fent estudis de fa 27 anys. És a dir, 3 de cada 10 persones que han sortit de la presó tornaran a entrar. 3 de cada 10. 7 no. Però quan mirem el tercer grau, això encara baixa més. 8 de cada 10 no han reincidit en els 5 anys posteriors al seu seguiment. I quan mirem la llibertat condicional, encara és més extraordinari. Llavors, per què modifiquem la llei de la llibertat condicional i fem que sigui una suspensió i sembla que l'estiguem endurint? No perquè els números diguin que la llibertat condicional no serveix. És difícil que arribem a aquests números a partir d'ara. Ja els dic que d'entrada crec que hem arribat al sostre del que es pot arribar a assolir. És a dir, que 9 de cada 10 persones que han sortit de llibertat condicional desapareixen del sistema penal, la qual cosa és una cosa molt interessant. Tots els estudis ens diuen que sortir en llibertat condicional és millor que no sortir en llibertat definitiva. Diuen, home, clar, perquè són persones que tenen un altre tipus de perfil. Sí, però és que també s'estudia. Aquestes que veuen així en fosc controlen aquest efecte. I si poden veure els resultats, sempre són millors. Per tant, apostar per la llibertat condicional seria un element que seria molt, molt interessant. 2 minuts. Oportunitats. Anem a l'últim. Dir-los que el risc canvi ens està donant resultats molt bons en el qual és la seva valoració. No sé si aquesta la tenen oportunitat de veure, però quan vostès han dit que aquestes persones tenen alt risc i moderat, el nivell de reincidència fa un encert del 77,2%. Per tant, estem afinant. On tenim que millorar? Doncs tenim que millorar amb els falsos positius. És a dir, encara hi ha un percentatge molt important de gent que nosaltres creiem que reincidiran i en realitat no reincideixen. És a dir, tenim marge de millora. Clar, això vol dir apostar per gent en la que potser no estem del tot segurs i el marc no ens ajuda. Però des del punt de vista científic, el que estan fent vostès dona resultats. El model, bueno, això passo. Dos elements que volia apuntar de la motivació del canvi. Clar, quan coneixen perfectament el model Prochaska i Clemente, que parla que les persones per canviar necessiten seguir un procés. Clar, amb un tema de toxicomania, quan aquesta persona ha iniciat un procés, la recaiguda forma part del tractament. Si nosaltres com a juristes no ho articulem de que això es reculli i una recaiguda suposa la reingressa a la presó perquè això s'entén com a fracàs, no anem bé en el plantejament. Si hem d'individualitzar el tractament, hem de suposar que en algun moment aquella persona ens ho pagarà. La qüestió és que no caigui i la qüestió és que nosaltres estiguem allà per recollir-ho. Per tant, com a juristes el que hauríem de fer si treballem pel model integrador és intentar trobar maneres d'articular aquesta situació, parlar amb el jutge de vigilància penitenciària perquè s'assumís que és possible que en aquest procés hi hagi passos enrere i que això no necessàriament ha d'implicar la sortida del sistema. I finalment, les dues últimes diapositives que els volia ensenyar
és que Vygotsky ens parla de que les persones, per prosperar, el que necessiten és construir una bastida que sigui correcta. I no tothom està en el mateix procés. Clar, si nosaltres muntem bastides equivocades a partir de dir, no, l'important és la responsabilitat civil. L'important és la responsabilitat civil. Diu, no, mira, escolteu, és que la piràmide de Maslow, ens diu que si abans no tenim solucionat el tema del menjar, el dormir, la seguretat o aquestes històries, parlar que acceptin els fets o parlar de la solució dels problemes quan no està solucionant l'altre, això no toca. No quadra. Estem fent una bastida que no hi és. Aquest missatge l'han de construir amb tot el seu equip i vostès l'han de vestir, perquè si no això no tira endavant. Resultats a nivell internacional, què és el que tenim? Tots aquests països han modificat els seus codis penals per endurir o fer propostes concretes per a reincidents greus. Aquí veuen diferents mesures. Els he posat els que tenim les taxes de reincidència. Com que són moltes dades, jo només els vull fixar que els anglosaxons, que són els que treballen en condemnes indeterminades i cadenes perpètues, home, tenen una reincidència força més alta que la nostra, com perquè siguin un model o una línia de treball. Per tant, bé, deixar-ho aquí perquè anem moltes històries i perdonin el que m'hagi passat del temps. Gràcies.